país molt llunyà, un rei que tenia una filla que es deia Griselda. A la princesa, que tenia la veu més bonica que hàgiu escoltat mai, el que més li agradava del món era cantar. Li quedaven pocs dies per fer els 18 anys i el rei li volia fer el millor regal d'aniversari, una gran festa al castell on la Griselda cantés amb acompanyament musical. El rei va cridar en Jeroni, que era un juglar molt famós perquè toqués amb la seva fídula. Jeroni! Jeroni! En Jeroni va arribar al castell, va seure al costat del rei i el rei li va preguntar: Jeroni, has tocat la figura? Estaré molt content. Perquè moltíssim. De la festa. Però quan en Jeroni va anar a buscar el seu instrument, no el va trobar. Quin ensurt es va endur! Mireu com busca l'instrument en Jeroni. A veure, Jeroni, busca l'instrument dins del castell, a veure si el trobes. Mira que va fídula, Jeroni. Oi, oi, oi. El juglar va pensar: Només va agradar. en Jeroni va anar al país dels mags i li va preguntar al mag Merlí. En Jeroni, molt preocupat, va pensar que potser havia sigut alguna de les bèsties fantàstiques i va anar a preguntar al seu amic, el Griu. Griu, al país de les bèsties fantàstiques estàs veient animals molt i molt raros. I en Jeroni li va preguntar al Griu si havien estat les bèsties fantàstiques. Les bèsties no estem a Jeroni. Les bèsties són de temps. Les bèsties són de temps que no surten d'aquest país. No havien estat els mags, no havien estat els grius, i havia estat aleshores. El que va fer en Jeroni és tornar al castell i dir-li al rei que no podia fer el concert. Rei, al castell... El rei va seure al seu tron, en Jeroni també, i en Jeroni li va dir: rei, estic molt trist. Estic molt trist perquè no trobo la meva figura. Ai, bufo. Ai, escolta el meu bufo. M'entenien que he vist. Em portava una cosa a la cara. No tinc la cara. Segur que està aquí. No estàs ahí. Hores, a fer un matí. Hauràs d'anar al país dels bufons.
Al país de Bufons. A buscar-lo. Aleshores en Jeroni va anar al país dels bufons. Sabeu una cosa? Al país dels bufons, els bufons estan tot el dia cantant, ballant, els agrada molt la festa. El rei va marxar i tots els bufons al seu país fent una rotllana, ballaven i cantaven. Fem una rotllana i ballem i cantem. A veure com és la rotllana. Una rotllana ben gran. I donem voltes i voltes. Que contents que estan tots els bufons. Tot el dia donen voltes. És més divertit aquest país. Aleshores, en Jeroni li va preguntar a un dels bufons: heu vist el bufó del rei? El bufó del rei? No. Jo no l'he vist. No l'he vist. Jo no l'he vist. Ningú havia vist el bufó, però el bufó del rei, que era molt entremaliat, estava amagat i reia per la broma que havia fet. I mirava els altres bufons. Mireu el bufó del rei. A veure com riu. És un bitxo, a veure com riu. Aleshores, tots els bufons el van veure i van dir: Jeroni, és allà! I el van anar a perseguir. Ui! De seguida el van agafar i el van portar cap a en Jeroni. En Jeroni li va dir al bufó: Perdona. I el bufó del rei li va tornar la frídula al Jeroni. Aleshores, ui, quantes coses que porta el bufó del rei, que porta en Jeroni. El bufó del rei estava molt penedit i es va posar a plorar. Perquè estava molt trist, mai més ho tornaria a fer. I li va dir: no tornaré a fer mai més. Perdó. Un altre dia m'ho demanes. L'altre dia m'ho demanes. Aleshores, en Jeroni va decidir que convidava a tots els bufons a la festa d'aniversari de la princesa. I tots els bufons van seure al costat del castell per veure el concert. En Jeroni després va anar al país dels mags i va convidar el mag Merlí a la festa. I els mags van anar al castell a la festa d'aniversari de la princesa. Després va anar al país dels grius i va convidar a totes les bèsties fantàstiques. Estarem molt contents. I totes les bèsties fantàstiques van anar a la festa d'aniversari de la princesa. Tothom estava assegut. El rei estava al seu tron
I la princesa, més bonica que mai, també estava asseguda. Aleshores van començar a cantar. En Jeroni tocava la seva flauta i tothom cantava la princesa. Va ser el concert més meravellós que ningú hagi sentit mai. La princesa, agraïda, li va fer un gran petó al seu pare. I un altre petó al Jeroni. I conte acabat, conte acabat. I tot això és tan veritat que potser mai no ha passat.